He fet un salt estrany, que m'ha aixecat més de 1000 pams. Sortia fum tan dens i blanc, i jo aquí baix i tu allà dalt. Tenia por mirant a dalt, tenia por i no ens hem trobat. I m'he amagat en un forat fins que marxessis d'amagat. Els testimonis oculars em sap molt greu